Després de les pluges esdevingudes a la Comunitat Valenciana i especialment a la comarca del Baix Segura, el president de la Generalitat, Ximo Puig, ha anunciat que el Consell aprovarà en el seu pròxim ple, que se celebrarà a Oriola, un decret d'ajudes de caràcter urgent per a la reparació dels danys provocats pel temporal en aquesta comarca. Encara que ha destacat la necessitat d'anar més enllà i avançar en una espècie de pla Marshall dotat de fons per a la reconstrucció de la zona. El que es necessita és un pla de reconstrucció de la comarca de la Vega Baixa, reconstrucció i nou impuls de la comarca, i necessitem una mena de plan Marshall que té que estar dotat des d'ajudes de la Unió Europea, que també anem a demanar d'una manera immediata, i d'ajudes del govern d'Espanya, en una planificació ordenada, perquè l'impacte real que ha tingut aquesta desfeta és enorme. Socioeconòmicament esta comarca està molt tocada i hi ha que donar una resposta contundent. Puig ha visitat el centre de comandament de la UME a Oriola, juntament amb la ministra de Defensa, Margarita Robles, i la consellera de Justícia, Interior i Administració Pública, Gabriela Bravo. Allí han agraït el treball dels efectius desplegats per la zona i han sigut informats de primera mà de la situació actual. El cap del Consell ha considerat prioritari atendre les situacions d'emergència que encara es donen en aquesta i altres comarques com a conseqüència del temporal i ha tornat a fer una crida a la prudència perquè encara existeix situació de risc per la crescuda del riu Segura.